Hola, benvinguts a la informació meteorològica en previsions per Agbar. Estem ja entrant a la canícula, el període en teoria més sec a tot Catalunya, tret del Pirineu amb les tempestes, i sembla que anirem per aquesta línia, però anem a concretar-ho. Primer de tot, la notícia, sens dubte, és l'huracà Beryl, un huracà extraordinari que a finals de juny ja es va formar amb categoria 5. Mai a la història havíem tingut un huracà tan potent, tan aviat, i va passar per sobre, vegin l'ull, per sobre de l'illa de Carriacou. Anem a veure aquestes imatges de com va quedar l'illa. Després, així es va quedar desolada. Després aquest huracà va perdre força a l'entrar al golf de Mèxic, però justament quan va tocar la ciutat de Houston va arribar a força 1 i va provocar molts estralls. Un huracà que té història i que és el primer de força que vindran després. Anem a veure tot seguit aquestes imatges curioses dels parasols multimilionaris pel que fa a la despesa que han posat a Aràbia perquè no els hi toqui el sol. No sé si és la forma més efectiva i econòmica. Anem a veure tot seguit els efectes de les tempestes del cap de setmana passat. Dissabte a la Seu d'Urgell, uns aiguats com feia anys que no queien a alguns llocs del Pirineu occidental i central. Bones notícies, sempre són tempestes que van bé si no cau pedra. I per últim, les terrasses. Aquestes terrasses de pedra seca que tenen segles i segles d'història, van molt bé per aguantar la pluja quan plou fort, com en aquest cas, i desviar l'aigua sobrant cap a altres lleres de rieres o rius, en fi, efectes de les terrasses de pedra seca. Previsions meteorològiques anirem ràpids perquè hi ha poca cosa a dir. Baixen les temperatures dissabte i diumenge, algun ruixat aquest divendres, alguna tempesta, però després no, més calor a partir de dimarts. I per últim, què és el que passarà més endavant? Embassaments que a poc van perdent aigua perquè no preveiem situacions d'inestabilitat. Canícula, temperatures força elevades, potser baixant una miqueta els últims dies amb alguna tempesta. De moment, monotonia. Fins aviat.